Uiteu els deixadets. Hem ocupat Penelles. Hem ocupat Penelles, eh? Aquell també és maco, sí. Si les parléssim, si les parets parléssim. Jo no ho entenc, perquè la gent ens mira i riu. Nasi, a l'esquerra. A l'esquerra, a l'esquerra. Uita, hi ha en Márquez. A Xadells, la gent ens mira i riu. Per què serà? Cati, la gent ens mira i riu. Per què serà? Va al cine, aquesta canalla, va, anem. Qui falta? Qui és en Ramon? Encara n'hi ha més? Va, Ramon, que fem una foto. Que sembleu tontes. Ara. Bueno, ja agafarem un nano d'aquests, sí. Us podeu posar més junts? Hi som tots ara, de veritat? Benvinguts a Pont de Suert. Benvinguts. A veure, fem dues cues. Les bones persones a l'esquerra, les males persones a la dreta. Les males persones cap a la dreta, eh? Les bones a l'esquerra, eh? 3 matrimonis a l'esquerra. Anna, aquí hi ha les males persones, aquí les bones. Tu ets de les bones? Cati, tu què ets? Jo em quedo amb les males persones per solidaritat. Jo he quedat Demana canvi d'aquest cotxe. Què? Si algun altre cotxe vol canviar, demanen canvi. Ara dèiem, digueu una mala persona de Torelló. Jo només n'he de saber dir una. Tu, què fan el fuster i la fustera? Festegen. Va! Ho veieu? És que jo me'n recordo quan érem 5 a fer excursions. Això és una puta desastre. Això fa molts dies, A mi m'ha portat enganyat, Per què? Perquè em va dir que anàvem a Planelles, que era el poble de les Mamelles, no? Sí, això de les mamelles. Pintures. Bueno, què? Ja no falta estona més per parlar. Anem. A davant hi ha el bona persona d'en Patxi. Vinga, va. Ara anem a dinar, eh? Uiteu. Quina colla de miserables. I llavors, qui diu que és un dinar de miserable? Qui diu això? Dinar, collons. Oita que bé. Aurora. Mira, què et sembla d'això? Bistecs espectaculars, muslitos. I hauríem d'estar ara a davant de l'església ja tots 26 sentats com els Agenollats. Hem enfocat la tonyina. Jo tinc que reconèixer que l'arròs que em vaig quedar allà a la plaça També era bo. això, noi. Uiteu, ja tenim sopar per avui, eh? Això no sé si dir-los xais, cabres, vents... Què, on vas? Vols xafi? Sempre hi ha algun de tonto. Burro. Més que burro. El pastor aquest és ben parit, eh? Entén la vida moderna, uiteu. Ahora a aquest pastor li direm, ¿qué son estos animales? Que nunca los hemos visto. Quantos chayos, eh? Estos són macos, eh? No heu vist mai a pixar ningú? Pixaners! La carretera en un poco mal estado. Es una carretera general que no lleva a ninguna parte. I aquí sembla que hi ha un túnel. El túnel del terror. S'encenen automàticament els llums, dos? El túnel del terror. Cap a on hem d'anar? Cap aquí? Sí, perquè cap allà malament. Cap allà ja ho veig. Presa el llaucet. Vinga, va. Comencem el túnel. Collons, quin forat hi ha aquí. Em sembla que no comencem pas encara. No, això surt aquí dalt i es torna a acabar aquest forat. Es veia des de baix. No comencem el túnel. Entrem al túnel de Lleuset. Vull dir que aquí només diu que hi poden passar 20 cotxes.
Sí, campi bé. Sí. Ai, verda. No veus ni el forat aquí, més o menys? Hòstia, aquí n'hi ha És un maco, cert N'hi ha un de guapo aquí, jo diria. És maco, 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 Jo trobo tampoc. que és maco aquest forat. N'hi ha molts de forats per aquí. Dieu mama por. Home, Uiteu, després de 14 quilòmetres sortim a la boira. Perquè no es veu res. Sabeu aquella cançó que deia Rient de Riant? Doncs això, Doncs això. Ara aquí en teoria hi hauria d'haver un pàrquing ja hi és. per minus vàlids i un pantano. i un pantano Ja està. amb un final. Lliga tot. Lliga tot. Vull dir, hi ha gent que, ui, no serem sols, però gairebé, No. Uiteu els eixadells aquí, a l'embassament de Lleuset, preparant-nos per fer la gran aventura I quan tornem, si trobem la porta tancada, com sortirem d'aquí? del túnel, de cap manera. Que és maco aquest túnel. És maco, és maco. Maco, eh? Bueno, va, aviam, eixadells. Aquí n'hi ha un de mig despullat. Uiteu, uiteu. La presa de Lleuset. Aquí no hi ha manera d'engegar, ja veieu. És un drama. Però No, allà hi ha un camí. jo m'agradava més quan els eixadells érem 5. Va, comença l'aventura! Sí. Vinga, vinga! Però que jo sóc cama curta, eh? Uiteu, uiteu. Superado! Uiteu les eixadelles com Brutro! fan la primera... Gran escalada. Després del dinar que hem fet, això és un càstig. amb la panxa plena de bistec de vedella i de fideuàs. Tu, Quim, què portes aquí? El piano. El piano? Sí. Vinga, va, la costelleta en sorres, Ara passa el bo de la el pinxo... Aquest qui és? L'inoxidable, el nen... I allà dalt n'hi ha una colla més. Uiteu, es queixen de la cua de la Neto i aquí cardem el ridícul igual. Va, parir. Uiteu, quina tranquil·litat que respira la muntanya! Quina tranquil·litat que respira! Sembla el mercat de Calaf, això. Uiteu, quina colla de gitanos. Jo havia anat amb tanta colla. No tants, no. Moment. Oh, guaita, això sembla una cala de la Costa Brava. Bueno, som a l'Ibon de Botornàs. Devem estar a 2.300 o una cosa així. Aquest és maco, 2.348. 2.348. Jo el refugi està... Aquí tenim els eixadells aquí darrere, però... Ara surt una. 185 metres. Treu el cap i digues bon dia. Bruixa! Uiteu-la, uiteu-la. La reina de Saba. Uiteu, ha arribat al mercat de Calaf. Aquí just davant del Ibon de Botornàs. 2.345 metres. Fes-nos una foto, Jordi. Estan parlant L'estic fent. de temes serios, eh? Estan parlant de titoles i aquí anar fent fotos. Uiteu, el llac de Botornàs. Bueno, quan hi hem estat, Pere? Quina hora és ara? No, mira, ara això exactament, Quan hi hem estat? les 6 i 5. Quan hi hem estat? 1h35? Sí. No hi arriba, em sembla, 1h03. Uiteu quin refugi que tenim aquí. El tres, sí. Són els 3 que em falten. Vinga, va, ja arriben. Uiteu, una habitació que és com un hotel. Uiteu. Uiteu que estem bé. Ai, toma ja! M'han fotut un cop de porta, no Déu. Una mica estret. El tenim en nazi. No sé, no se'n t'anà. No sé fer el No se'n recorregut. t'anà. Està inspeccionant a veure si hi ha un quart Anem a mirar-ho. Que no ho sé. Nosaltres Déu. Ja obren una, obren la 3. Aviam qui hi ha. Aviam qui hi ha. Tot 3. Oi, tots. Estàs aquí, tu? Ja no estàs aquí.
Hola! Hola, hola! Oi, tots, els gamberros, l'habitació dels gamberros. Només hi ha 4. No, perquè som els 4 menys. Vale, vale. Si un cas quedem a 7:45 a baix. Som del National Geographic, Estem aquí, Inspeccionant tot això, que... inspeccionant el refugi de nit. per completar el nostre estudi. Estudi, sí. Fem un estudi cartogràfic de la cartografia de les cartes de la cartera. I abans d'anar a cagar, estem mirant, perquè sentim unes olors molt dolentes i volem saber a veure d'on surt aquest ferum. Aquí, oi, collons, que hi ha una terrassa. Mare de Déu. Això és la terrassa del refugi. No sé qui ha sortit un cop. Ah, sí? Uiteu, quin merder tenim aquí, que ens hauria de quedar vergonya. Per posar-se un... Per posar-se unes botes, per sortir, per esmorzar, això és un desastre, On són les meves? Ramon, this is un disaster. This is un desastre. Ja és gros, no sapigué que no són pas meves. Què, ja hi som tot... Uiteu, els aixadells, a punt de fer no sabem què, Uiteu, ja. Bon dia, bon dia. Bon dia. Les primeres llums del matí, Molt bon dia. Ja esteu a punt. Ja esteu a punt. Ja esteu a punt, sí. A punt, I som tots o no? Qui falta? Molt bon dia. Som al refugi Cap de Lleuset. Són les 8 del matí. Estem a 0 graus. Hi ha una lleugera gebrada. I aquí som un grup de 25 tarambanes que ens enfilem muntanya amunt. I cap aquí dalt, direcció Vallivierna. Ho veieu? Aquí diu Collada vaya mierda. Si veure-la allà dona ànims... Ja tenim el cim a la vista. Sí, a 2 hores i mitja. Bueno, però, hòstia, segons el cartell, que... En Quim queda una mica tallat. S'està molt bé. Estem intentant fer una foto amb els aixadells i ja veieu que és una tarea àrdua, difícil. Amb aquests crits creieu que quedarà alguna cosa? Ramon, on va? Ramon, va, Falta algú. Estem des del refugi de Bueno, va. Jo faria campanya per la Tamala Harris. Campanya per la Tamala. Déu, quin desastre. Uiteu que maco. Els aixadells com pugen. Aquí tenim l'estany redó i, bueno, més o menys aquí dalt hi tenim el cim. Ja ens hem desperdigat una mica tots. Tothom puja al seu. Si veig en palmes... Per aquí dalt, pujat? Sí, fina, ja veuràs. ¿Tienen algo para declarar? Que ens falten 200 metres per arribar, ja hi som. Bueno, Vinga, lo conseguiremos. a veure, Guitela, Quan ens falta? M'ho he inventat. menys de 200 metres. Ja sóc aquí. La costelleta, Realment m'ho he inventat. la massatgista, el cuiner i en sorres aquí darrere. Allà baix tenim lantes i allà baix en tenim 4. Uiteu, la cresta de Salenques tempestats, l'Aneto i el Pic Maleït i la Maladeta. Guapo, guapo. Bueno, ja som bastant amunt, ja estem a 2.900, ben bé aquí amb l'Aneto darrere, que tenim l'Aneto. Tenim el grup bastant desperdicat, en tenim bastants aquí baix, en tenim uns quants més amunt, hi ha gent que baixa del cim. No,
Jo diria que el pas de cavall encara no es veu. El cim és allà on hi ha aquells dos. Ara hi ha aquesta cresta, que bueno, que hi ha, però es passa bé, Sí. Esperarem el cuiner, que també té por i ja em posaré davant. Està molt bé això, veieu? Es passa per aquí, amb equilibri bé, no hi ha cap... I vas bé, Aquí tenim una mica de caiguda, aquí també en tenim una mica. Aquesta és la cresta que hi ha abans d'arribar al pic. Això no és el pas de cavall, encara, però es fa bastant bé, Si no es fes bé no gravaria, però es fa bé. Hi ha un rocam, la gent que no està habituada a anar a muntanya aquí pateix una mica. Tenim algun que ja ha girat. Això és la vall de Vallhibierna, veieu? I aquí hi ha els llacs, els Ibiones de Vallhibierna, i aquí hi ha l'Aneto. Guapíssim, I aquest sóc jo. Bon dia. Vinga, va. Uiteu els eixadells fent el pas de cavall. Veiem en Conill, la Kitty, l'advocat, en Tanyà. Ja s'estan fent bé per la foto, veieu? Uiteu, tenim un merder d'eixadells penjats aquí, fent el capullo aquí al paso de caballo. Ara baixa el jefe, va. De veritat, el mato, Digues alguna cosa, Ramon. Uiteu, els eixadells aquí al pas de cavall. Impressionant, Surto jo o no? I ara vinc. Què t'he dit jo? Mira a on has de posar. Ja grava, no? Ja grava. Veieu, això és el famós pas de cavall. S'ha d'anar amb compte. No es pot fer el burro. Aquí hi ha una caiguda bastant important. Aquí hi han posat unes anelles. Hi han posat unes anelles i aquest pas de cavall així se'ls travessaria bé sense cap problema. Ara no el travessaré perquè hauré de tornar, perquè hem de tornar cap allà. Però així es pot travessar bé, I si no, fent el cavallet també es travessaria. Però sí, la gent que no està basada a muntanya pateix aquí. S'ha de vigilar. Aquesta roca seca agafa molt, molt. Bueno, amb soles de rapitxinela, més encara. Veieu que agafa, que no patina gota? Però no podem tenir por. Soles de rapitxinela és una cosa tècnica. S'ha de tirar el foc, Ara t'hauries de despedir, Jordi. No. Després d'ensenyar el cul... Bueno, això està d'amigos. Estem tornant per la cresta aquesta famosa que mena al cim del Vallhibierna i el temps ens ha canviat bastant. Hi ha una mica de boira, no patim gaire encara. Hem quedat l'Antes, l'advocat, el dibuixant i en Tele3, aquí a la saga de l'expedició. El cuerpo d'élite. Tothom ha marxat despavorit, pensant que aquí plourà, aquí no caurà una merda, però aquesta boira, mira, ens dificultarà una mica la tornada. Però vaja, som un cos d'èlit, que això d'aquesta boira ens en pixem. L'Aneto ja no es veu, els expedicionaris sí, Veieu quina guapura de persones, És que és una cosa, i amb l'Antes, jo trobo que és un nivell, bueno, insuperable. Home, per l'edat que tenim, sí. Cal dir que jo no surto. Jo també, Cuidado, comencem a dir l'edat. Veieu, la gran majoria de xerells han baixat per un altre camí i em sembla que els atraparem. Veieu, sembla que haguem arribat amb una patera a l'illa del Hierro. No facis bromes d'això, Jordi, Bueno, es pot fer bromes de tot. I goita, i la Cati és la pata grossa. La pata grossa! Teniu gana?
Bueno, aquí hi ha un llac que no l'hem vist al dematí. Ja diem que estem fins als pebrots de caminar. Ja tenim el refugi. Passa, Jordi. A tocar. A tocar. I tot just són 2:45. A veure, els que vulguin pinya que aixequin la mà. Només n'hi ha 7, ja les partiré jo. Quants sou que en voleu? Compteu. Doncs la meitat cada un. No patiu. Aquella noia ens les portarà totes amb nosaltres. I les partirem. Vale? Això no és legal, eh? Jo he demanat cuajada amb mel. I cucurutxo de llimona. També n'hi ha, eh? Catalanet, tu. Sí, estàs molt de collons, tu. Una catalanet has demanat, tu. Catalanet. Sasi, la pinya, tu és l'home de seny, que la portin aquí. Jo he demanat pasta fullada. Pasta fullada, sí senyor. Que sin palabras hablar, que sin palabras hablar. La placa duerme de día y decía que la engaña cuando cae la noche. Vaca baila la bataza y bailar y bailar y tomar una cerveza razona, pero ella nunca engorda. Pero ella nunca engorda. Por un beso de la flaca daría lo que fuera. Un beso de ella, un beso de la flaca daría lo que fuera. Solo uno fuera, aunque solo uno fuera. És que realment és com un trauma que estàs aquí. Oye, ¿cómo va? Mi ritmo bueno para gozar. Mulata, oye, ¿cómo va? Mi ritmo bueno para gozar. Mulata. En un sitio como este, clase de aventura has venido a buscar. Los años te delatan, nena, esta es fuera de sitio. Vas de caza, ¿a quién vas a cazar? No utilices tus juegos conmigo. Mujer fatal, siempre con problemas. Mujer fatal, siempre con problemas. ¿Qué tienes en los ojos, nena? Pues que vas a llorar. Ya sé que alguien pisó tu orgullo en un oscuro portal. No intentes atraparme, he aprendido a volar. Mujer fatal, siempre con problemas. Mujer fatal, siempre con problemas. ¿Qué hace una chica como tú en un sitio como este? ¿Qué
que hace una chica como tú en un sitio como este. Que hace una chica como tú. Bueno, Vuiteu, això és un desgavell total. Els que van a... No, jo no controlo ningú. Si a baix en falten dos, ja s'espavilaran. Sí, ja són grandets. Oi, n'hi ha que ja són al cotxe, n'hi ha que han marxat. Oh, és que anem a poc, ja veureu si van a poc. Jo què sé. En Miquel? Em sembla que ha tirat també. Ja som els últims? Això és un desastre, Sorres. Molt mal organitzat, jo. Sí, molt. Molt. Collons, aquí tothom procura per ell, no veieu? I tant, ja em va quedar clar i No veieu? Pere, digues, el far de ploure que cardarà. Ui, llans i trons i monges conilles i ganivets de punta. I agoita. I Verge Santa. Mare de Déu. Els del refugi ens han dit que plouria molt, marxeu corrents. Ens volien cardar fora. Estaré segur. Sí, però jo aquell d'això d'allà no m'agraden gaire, Tots aquells núvols d'allà. Bueno, ja amb aquells núvols. Aquí baixa aigua per tot arreu. I aquest aigua alimenta bastant de lleuset. Bueno, són 2:15, ja som al cotxe, veieu? I de la pluja que es havien promès... Si haguéssim estat una hora més... O més. Hi havia 3 hores? Sí. Molt bon dia. A aquesta hora ens està plovent bastant. Portem 18 litres recollits en 24 hores i estem a 12 graus i mig. I sembla que la cosa durarà estona. Hola, bon dia. En alguns casos sí que durarà estona, en d'altres no. Així plovia aquest matí a Gavà, això sembla un parel·li, però no. Lògicament, pluja que anava fent aquí a Gavà, com també a Barcelona, on ha plogut en alguns moments a bots i barrals. En alguns barris han superat els 20 litres. Després de pluja ha afluixat, s'ha aturat, però pot tornar a caure algun ruixat. I també aquí a Terrassa, carrers mullats, cortines de pluja que també es veien de manera espectacular. Uiteu, estem en un casament, Uiteu, quin casament més ben parit, Oita. En Quimet, que ha fet un 3.000 després d'estar molt futur. Oita, Curí. Un brindis per la misèria. Vés a tomar poc cul, Per tots els collons. A dalt, a la cadira. Oita.